Dissabte és 14 de març, 14/3 al nostre calendari i 3/14 al format anglosaxó. Per aquesta raó, la data s'ha convertit en una celebració no oficial del dia del número pi. Aprofitant aquest dia especial al Liceu Francès, com a molts altres centres arreu del món, aquests dies celebren la Setmana de les Matemàtiques. Las matemáticas es un juego. Esta semana es esto que queremos hacer, que los niños tengan ganas de descubrir las matemáticas de otra forma, que no sean solo en una aula. Al Liceu Francès hi ha alumnes de totes les edats, des dels primers nivells educatius fins al batxillerat. Per cadascun dels perfils s'han dissenyat activitats adaptades i en el cas dels de primària s'han dividit per grups. Cada grup està constituït d'un nombre i ese nombre és el nombre d'un matemàtic o matemàtica. Cadascun d'aquests grups ha preparat diferents activitats per demostrar la riquesa de les matemàtiques a moltes disciplines. Hoy es el día que podemos ir a ver a las otras clases y ver lo que han hecho. En mi clase hacemos bailes, movimientos geométricos, por ejemplo, así, así. Perquè ens agradin més o menys, les matemàtiques són clau en el nostre dia a dia. Si tu no sabes sumar, restar, si quieres hacer un trabajo de contabilidad, por ejemplo, pues te va a ser mucho más difícil. En todos los trabajos necesitamos matemáticas. O geometría. O geometria. Ells han gaudit molt avui descobrint a fons aquesta disciplina. Els més majors ho faran divendres participant a un particular i curiós Escape Room.